A través de les xarxes socials aquesta setmana. Si et sembla, anirem veient diferents persones que han marcat la teva vida al llarg de la... És de mala educació preguntar els anys, però sé, per exemple, que tu vas conèixer la teva dona als 12 anys, sí, cert? I que tens 6 fills. Va ser un dia. No has perdut el temps? No. Penso que la meva dona encara és la meva dona. I portem molts anys de nòvios, molts anys de casats, i és una meravella. Li vas demanar tu per sortir? Perquè, clar, als 12 anys. I ara tens 48, clar, i amb 6 fills... 6 fills. I només ho he fet 5 vegades. Doncs... 6 fills. 6 fills, 5 vegades... El botanero le desea felices fiestas. No, perquè van ser bessons, home. Ah, clar, clar, clar. Tome, botanero. Que tonto que soc. Som més tonto, soc més tonto. I tot nois, o sigui que eren repetits. Quan naixien ja em deia el metge, és un noi. I deia, posi-la a la pila. Ara, si et sembla, et deia abans, Joan, anirem veient diferents persones que jo crec que han marcat la teva carrera professional. La primera d'elles és un autèntic mite. El saps, el tens al cap, històricament, Joan Capri, el mestre per molta gent, per molta generació 50er, 40er, que hem viscut a la televisió moments espectaculars. El monòleg català neix amb el Joan Capri? Probablement, probablement. Hi havia alguns monòlegs abans, el Rossinyol havia fet alguns monòlegs, però no tenien massa gràcia. El Capri va començar la seva carrera de monòlegs, un dia al teatre, que la gent no reia, i que li van dir, escolta, tu que fas riure, surt i fes alguna cosa. Aquell home va sortir amb una taronja, va començar a pelar la taronja, va començar a parlar d'aquella manera, d'aquelles coses que li passaven amb la taronja, i va acabar dient, és que nois, és que ens pelaran a tots. I va quedar com l'home de la taronja. Aneu al teatre, que hi ha un home que pela una taronja. I això us ho deia, és històric, eh? Això és història. Aneu al teatre, i allò va començar a omplir-se el teatre, amb aquell home que feia... Llavors no en dèiem ni monòlegs, no es deia aquesta paraula, perquè és lletja. Tots són os. Sí, sí. Monòlogos. Monòlogos. Queda lletja. Monòlogo. Ven a ver mi monòlogo. És tan lletja... Clar. A mi el primer dia em diuen, vés a veure el monòleg, i vaig dir, a l'uròlogo? No, ja estic bé. Queda lletja. Doncs va ser, jo crec que va ser... el primer que va tenir un èxit extraordinari amb els monòlegs. I després hi ha hagut moltíssima gent, Sergi Mas... Sí, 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 sí. Aquest és l'any del centenari de Joan Capri. Aquest estiu, la 2 de Televisió Espanyola a Catalunya, li hem rebut un homenatge tornant a emetre la sèrie Doctor Caparrós, on tu feies del seu nebot. Sí. Sisplau, recordem aquell moment. Televisió, Sant Cugat, els orígens. Ah, no, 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 deixi que sigui jo el que li doni la bona nova. Oncle, oncle, sobresalient en exàmens parcials de gine. És una cosa estupenda. Si la teva santa mare ho pogués veure, això, que no estaria de contenta. Ella que et creia tan burro sempre. Mare de Déu, ara si estigués a tu. Seu, seu, que et faré un obsequi, et vull fer un obsequi. Passa. És una sèrie de l'any... ...1976-78 aproximadament, gravada als estudis de Miramar, a Montjuïc, i amb una tècnica importada d'Anglaterra, de la BBC, d'una sèrie històrica. Sí, senyor. Sí, senyor, això... Quan vam decidir fer aquesta sèrie amb el Joan Capri era un home que sempre necessitava el públic. Era un home sèrio, ja sabeu, ple de problemes... Però quan sortia a escena i hi havia gent, ell ja sortia enfadat, enfadat, i la gent reia. I com més reia, com més enfadat estava, més reia la gent. Un dia els va dir, escolteu, nois, jo he vingut aquí a fer-vos riure, però encara no he començat, eh? Ara tot això que rieu us ho cobraré a part, jo, això. Ja els va dir, no? I aleshores vam dir, bé, com ho arreglarem? A Londres, la BBC, la BBC, feia una sèrie de molt d'èxit en aquell temps que es deia Los Roper. Los Roper. Sou més joves, però és boníssima, boníssima. Amb George i Mildred fent de matrimoni, i el George que parlava sempre, hola, Mildred! Ja està, és l'única imitació que sé fer.
Ai. I vam anar a veure'l. Vols una xutxa? I vam anar a veure'l, no. No, perquè és, no és de garganta, és de pit. Va, no és igual. Vam anar a veure i hi havia públic. I és clar, aquells dos senyors, el Jordi i la Mildred, amb el públic s'engrescava. I vam dir, doncs ho farem en públic. I mireu si va tenir èxit, que hem arribat amb el dia d'avui amb un públic extraordinari. Molt bé, oh. Que rodó. Quina resposta tan rodona. És teatre, ajuntar televisió i teatre als estudis de Miramar, de Televisió Espanyola a Catalunya, una sèrie gravada en públic, en directe. Una sèrie com després doncs, l'han convertit sèries tan magnífiques com Siete Vides, etc. Gran sèrie, doctor Caparrós. Segona persona que ha marcat una mica la importància de la teva vida, sisplau, pantallasso, el gran, en majúscula, Paco Morán. Sí, senyor. Amb La estranya pareja vas batre tots els rècords, més de 5 anys en cartell, i un rècord espectacular, la última representació al Palau Sant Jordi, 15.000 persones, sí. La estranya pareja. Com es pot conviure amb aquest èxit i amb una persona a la que entenc que encara trobes a faltar com el gran Paco? Home, el Paco em va ensenyar a ser gran. Ell era gran, sí. I em va ensenyar a ser gran. Ens vam estimar molt amb el Paco. Fèiem una parella realment extraordinària. Això que érem molt diferents, sí. molt diferents, no sé per què, sortíem amb escena i la cosa funcionava. És veritat que era un gran crac, és veritat que jo vaig aprendre molt, era molt generós, però érem tan diferents, ell era alt, jo era baixet, ell era moreno, verde aceituna, jo era blanquet, llet de cabra, jo menjava pa amb tomàquet, ell comia gazpacho, i em deia, però era lo mismo pasado por el turmi. I tenia raó. Amb aquell amaneramiento que tenia el Paco. Hombre, què dices tu, què sí. Dices tu, puríssim el Paco. I la tercera persona que t'ha marcat molt a la teva carrera professional és el Woody, el Woody Allen. Woody Allen, tu ets la seva veu oficial en català, en castellà. Dius que el Woody Allen és molt meticulós amb el tema del doblatge. Home, molt. El Woody Allen és un home que ell sempre diu que cobra menys que l'Spielberg per fer les pel·lícules, però que vol el control total. Ell no volia doblar les seves pel·lícules, però a Itàlia el van convèncer, perquè, esclar, enraona tant que era impossible seguir-lo amb el... Llavors va dir, bueno, doncs que em doblin, però jo triaré exactament qui m'ha de doblar. I sí, van buscar, entre altres persones, gent que treballava aquí, van fer càsting, i l'última vegada vaig sortir jo i em va agafar. I quan vaig preguntar per què m'ha agafat a mi, i em van dir que quan veia el que jo havia fet, reia. Mm? I es veu que va preguntar, ¿este Juan Pera? ¿Quién es? I li van dir, uno que es de Mataró. I va dir, pues és una garantia. Oi? Bueno, però això és igual. Això és igual, això és igual. El que sí és veritat és que ell supervisa frase a frase, paraula a paraula, totes les pel·lícules. De vegades estem doblant i hem de parar perquè no sabem o ha parlat amb Yiddish, o ha parlat d'una... I hem de parar, trucar a Nova York, allà on sigui, i dir-li, què has volgut dir amb això? I llavors ell doncs, diu això... Jo espero que no supervisi això perquè t'has de demanar un favor, Joan Pere. Sí, un enorme gran favor. Tens al teu costat, aquí a la dreta, un paperet d'una de les pel·lícules més importants de Woody Allen. Una de les meves fantasies no eròtiques és fer de Woody Allen, però com que no tinc veu ni responsabilitat, ni criteri, ni cervell, no en tinc res, jo m'estiraré al sofà i tu, si et sembla bé, llegiràs aquest text i jo faré els llavials. Aviam com en surt. Pot sortir penós, efectivament. Estareu veient el programa que esteu esperant. Per tant, jo em poso aquestes ulleres de Woody Allen. Faria falta un nas, però tinc una bona patata. Hi ha un problema, que no veig el prompter sense ulleres. Jo he de venir cap aquí? No, des del teva cadira ja està bé. Ara. Solucionat. Molt bé. Quan vulguis. Idea per a una pel·lícula. Un home va al psiquiatre i li diu... Doctor, cada nit somio que empenyo una porta que té un rètol. Empenyo
amb totes les meves forces, però no aconsegueixo obrir-la. I el doctor li pregunta, i què hi diu el rètol? I el pacient diu, estireu. Doncs la majoria de nosaltres fem això amb les nostres vides. Al contrari del que ens diu el rètol. I així ens va. Suficient. Gràcies, Joan. Joan. Gràcies, Joan. No l'han acabat d'entendre gaire. No. Va, és que el Woody és molt Woody, eh? El Woody és molt Woody. Ell somia que diu empeny, i el rètol diu estireu. Clar. És una mica com aquell que diu, l'acudit preferit del Woody és, doctor, mi hermano se creó una gallina. I el doctor li diu, pues habrá que encerrarlo. Diu, ya lo sé, doctor, pero es que necesitamos los huevos. Bé, és una bona reflexió del gran Woody Allen.